Esta y ella. Este perfil lo tendría que dar en discutir. No parle del responsable, Ja parle sé lo que més postes del cementerio. Ni fractures, ni Pues s'ha trobat una fosa que té indicis de que les fosses estan així, que era algo molt probable. La chica esta de la sociedad de fibromialgia, ¿no? No. No, ya decía. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. 80 anys després, encara estan esperant els descendents de les víctimes del franquisme poder soterrar dignament els seus familiars. És de justícia i tota la societat els ho deu. Per això, l'Ajuntament de Gandia, amb la col·laboració de la Diputació de València i la Conselleria de Memòria Històrica, està investigant ixes fosses existents en el cementeri de Gandia per donar un poquet d'alleujament a tots aquests familiars que es mereixen poder tancar un episodi que ha provocat moltes ferides en la nostra societat i per poder avançar en la democràcia. No es tracta, no estem obrint ferides, sinó el que estem fent és tancar-les. És fer que veïns i veïnes de Gandia puguen descansar en pau i familiars que fa més de 80 anys esperen poder plorar als seus pares i als seus abuelos puguen estar tranquils i saben que l'administració pública, en aquest cas que els governs locals, municipals, autonòmics i de l'Estat estan al costat de les persones i per això jo crec que estic molt orgullós i crec que ho estem tot el grup municipal, Compromís Més Gandia Unida, d'aquesta tasca de reparació que estem fent al cementeri de Gandia. Sí que és cert que de vegades hi ha un sentiment per part de molta gent de que no s'haurien de parlar d'aquestes coses, no s'hauria de remoure el passat, no? Un poc de dir, ja va passar, deixem-ho així. A nosaltres sí que ens agradaria que la gent de vegades es ficara en el cos, en la pell, d'eixa gent que va perdre els seus familiars d'una manera tan injusta, si ells no voldrien o no desitjarien saber realment on van anar a parar els seus cossos. I aquest dol etern, que moltes vegades s'allarga anys i anys i anys, és el que nosaltres, o almenys l'objectiu que volíem des de l'administració i des de les administracions, reparar aquest mal que es va fer en el seu dia. No es busca ni confrontar ni tindre cap problema, senzillament de vegades un poquet de ficar-nos en el lloc dels altres. No passa res perquè parlem d'episodis de guerra, no passa res perquè parlem d'afusellaments. La gent de vegades creu que per no parlar d'una cosa les coses no han passat i la història ens demostra que allò que no coneguem estem condemnats a repetir-ho.